Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més i de nou reprenem l'anàlisi, del programa de debat de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Avui abordem una qüestió important per a la nostra ciutat, com és l'aprovació dels pressupostos, dels pressupostos municipals uns pressupostos que s'aproven, estem veient-ho, en, en ple mes de gener eh, i d'alguna manera reprenent aquesta normalitat que és necessària per a una administració eh, local. Iniciem aquest debat en la presència, en aquest cas, del representant del Partit Socialista i també regidor d'Economia i de, de Gandia, Salvador Gregorio, que agraïm com no la seva presència una vegada més en l'anàlisi després d'aquest este parèntesi no, de, de Nadal. Moltes gràcies, i així en este lloc de foment no, que és tan emblemàtic per a parlar de qüestions econòmiques. Moltes gràcies, Enric. I també un espai segur, que se dicen amablement, recordem en mesures de seguretat, de distanciament, si està corrent en l'aire, d'una manera s'ha enxufat l'aire per intentar estar una miqueta calentes perquè avui fa un dia algo fresquet. I una cosa no té que anar eh, renyida en l'altra. En l'altra, exactament, una miqueta de comoditat també, també és bo. També comptem amb la presència del vicealcalde i en aquest cas també representant de Compromís Més Gran Dia Josep Palandete. Bon. Gràcies una vegada més, Josep, per estar amb nosaltres en Telsafor. Moltes I gràcies gràcies per convidar-me una volta més. I també per abordar la qüestió econòmica, el representant del Partit Popular, en aquest cas del grup municipal del Partit Popular, Vicent Gregori, a que agraïm la, la presència del regidor. Gràcies, Vicent. Gràcies per convidar-nos. Feliç any també a totes les persones que em veuen i crec que comencem l'any amb un debat potent. Com potent, important persones. i de seguida. I con toco. I con I tot. con toco. <laughs> potent, important, com estàvem comentant, i és necessari abordar també d'alguna manera aquesta presentació del que s'ha hagut d'aquestes contes, que d'alguna manera el que ho ha parit és este regidor, este representant del Partit Socialista del Govern Municipal d'Ixet Andem, en el compromís més gran d'Unida. Salvador, comenta'ns exactament a grans trets quines són les principals qüestions que s'aborden en aquest nou pressupost municipal per a l'exercici econòmic del 2022. Bé, bueno, jo, efectivament, al final sóc el que, el que porta la proposta, però és una llavor conjunta de tot l'equip de govern. I al bueno, el, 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 el final els pressupostos es tenen que analitzar des de, de l'impacte que hagen tingut en el seu moment en cada exercici econòmic. I vista la trajectòria de, des de l'any 2015 fins ara, que és el setè eh, pressupost legal, n'hi pues, eh, ha que analitzar en funció dels resultats que s'hagin obtingut. I els resultats que s'han obtingut jo crec que són positius per a aquesta ciutat. El primer resultat que s'ha obtingut és que s'ha normalitzat absolutament la situació financera de l'Ajuntament de Gandia, cosa que és d'agrair eh, per la pròpia institució i per l'impacte que puga tindre cara al ciutadà, com per exemple els proveedors avui dia cobren a menys de 30 dies, que és és, és, una quantitat que està prou per baix del, del, del període legal. I després la, hi ha un sanejament financer també, estarà des de que vam entrar n'hi ha 75, euros, 75 milions d'euros menys que quan vam entrar i en guany una vegada passat el Covid i esperem que això se normalitzi definitivament, que ha tingut l'Ajuntament, ha tingut que dedicar molts recursos per ajudar a la ciutadania i al seu teixit productiu, doncs en guany, com a mínim, eh, pues amortitzarem 5 milions d'euros més i arribarem a 80 i com l'any que ve... En un ha, sol any? En, en un sol any. En, en, eh, no, en, en guany, 5 milions com a mínim. És a dir, que en un sol any, 5 milions d'euros. Efectivament, i des que hem començat a estar ara, doncs al final d'aquest any, si no passa res i si podem fer el que tenim previst fer, n'hi haurà 80 milions d'euros més. És una... És una diguem, una variació molt, molt, molt significativa. I per una altra banda, eh, doncs, tot el teix estem impulsant aquesta ciutat cara a un futur, doncs, un horitzó d'esperança per, per, per a que puguem per a que puguem iscar d'aquest forat que el que ens ha dut eh, la pandèmia, en una situació molt difícil, ja dic que aquests pressupostos que fins ara han estat doncs, han servit durant l'any 2020 i 2021 per ajudar a tot el teixit productiu, i ahí està el que s'ha fet, subvencions, tant en subvencions com per exemple en accions comercials com per exemple el xeconsum o simplement deixar de cobrar taxes com pot ser l'ocupació de via pública per part dels hostelers. Pues totes aquestes coses, injecció de diners i, i tens menys diners per a recaptar com a conseqüència de que no pots estar eh, diguem, eh, eh, exigint taxes o, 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 tributs als, als ciutadans, pues, al final, en els dos anys, l'Ajuntament de Gandia, pues, entre, eh, entre menys ingressos i injeccions eh, financeres a la ciutadania, pues, haurà ficat damunt la taula 15 milions. No haurà pogut ocórrer si les, si les finances no haurien estat sanejades. I els, tres objectius d'aquest pressupost d'enguany que encetem, bàsicament, són pues, assumir el passat, com ja t'he dit, en els 5 milions d'euros que tenim previstos amortitzar enguany, com a mínim, Eh, per una altra banda, es, les necessitats d'aquesta ciutat en guany pues que estiguen totes cobertes i ahí estan les, les, les partides eh, pressupostàries i per una altra banda una fan inversor, una, una ambició inversora molt important per a que li se doni una oportunitat a aquesta ciutat per a poder eixir el més pront possible d'aquesta difícil situació. Mm -hmm. Josep, parlem de 90 milions d'euros. De, de eh, són els pressupostos que necessita Gandia en aquests moments? Efectivament. I jo voldria remarcar que, que el 10 de gener ja estaven, ja estaven aprovats i per tant que comencen l'any amb tota normalitat i, i que són resultats del govern del Serpis, el CT pressupost que, que hem aprovat ja, que és un govern sòlid i plural. Per què? Perquè tenim clara la ixa prioritat que són, que són les persones. Per això, dins, del, dins dels capítols, jo destacaria, en primer lloc, l'augment en benestar, en benestar social i serveix, perquè és, un, és una partida important que va a incidir justament en els es que més ho necessiten. Més en aquests moments de Covid. Clar, perquè ningú es queda darrere. Evidentment, estem passant el que, el que no ens imaginàvem, perquè qui anava a pensar que el pressupost de, de l'any passat vam haver de d'utilitzar els romanents de tresoreria per a, per i totes aquestes ajudes que no estaven previstes perquè no estava prevista aquesta situació. efectivament, aquest consum, consum, ajudes a, a, la, a, a la digitalització, aquesta eliminació de les taxes de via pública i tota una sèrie d'ajudes. Eh, les persones. Després tenim... Eh, i, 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 per això jo voldria remarcar que, que és el pressupost de tot, de tot el, el, el govern per a, per a incidir en, en, en els més desfavorits. I la salut és molt important i per això és 900.000, jo trobo molt important els 900.000 euros per, a, per al manteniment de les instal·lacions esportives i després les intervencions també per fer l'espai urbà molt més a l'abast a la mesura de les persones, que també hi ha una sèrie d'inversions eh, en aquest aspecte molt importants. Gràcies, en gran part, el treball que s'ha fet tècnicament des de, de l'Ajuntament per aconseguir moltes ajudes. No valorem prou la quantitat d'ajudes que ens venen d'altres administracions. Estem en un pla d'ajuts i, per tant, això és fonamental. Si no es eh, fes aquest treball tècnic, seria complicat arribar a, a gestionar tota aquesta sèrie d'ajudes. Algunes que no estan contemplades en el pressupost, perquè, però sí que es gestionen des de l'Ajuntament, com el Pla Edificant, amb més d'11 milions en guany, el Palau de Justícia o l'Espai Sociosanitari, però altres que sí que estan en el pressupost perquè l'Ajuntament ha d'aportar un, un tant, tant per cent, però que es aconsegueixen a millorar per a millorar la vida de les persones. Les intervencions en la, en la façana marítima, que donaran acabaran de redonir aquesta primera fase que ja s'havia començat. En l'Avinguda del Grau, dins del Pla de Sostenibilitat Turística i l'entorn de l'Església de Sant Nicolau, que també són molt importants, actuacions en Moran Roda. Tot allò del, del, dels arros, que estem gestionant tres arros a la nostra ciutat, i això incideix en els habitatges, també, en, en la salut, en, en la comoditat, en el benestar de les persones. I això és molt important i per això fàcilment ens posem d'acord perquè és que tenim el denominador comú i la prioritat clara a les persones primer. I després la generació d'oportunitats. L'aposta per el desbloqueig de Sant Jollop, el continuar amb el pai d'equipaments, tota una sèrie d'inversions que eh, per equilibrar l'estructura econòmica de la, de la nostra ciutat i que sigui més resilient i, més, i capaç d'afrontar els reptes que venen i ser més forta d'esta crisi que com, com vam entrar. Evidentment, no, entenc que la postura no serà la mateixa per part del Partit Popular. Recordem, el resultat d'aquesta votació va ser dels pressupostos municipals, el govern, evidentment, a favor, tant Compromís Més Grande Unida com el Partit Socialista, l'extensió del regidor no ha escrit eh, Pascal Renol i el vot en contra del Partit Popular, i així tenim a Vicent Gregori perquè ens expliqui per què va votar en contra si ja durant el plenari es va, es va donar també compte d'un poc de que la postura del Partit Popular, en, a grans trets, esteu d'acord en aquest pressupost. No, el particular no estava a grans tres d'acord en el pressupost i ho definiria en un titular, que és el que vam repetir son uns mals pressupostos per a la ciutat de Gandia i per als seus ciutadans, però són uns excel·lents pressupostos per al Partit Socialista amb el beneplàcito eh sempre la cabotà de de Compromís i especialment perquè en aquests pressupostos de l'any 2022 no és es que hagin fet uns pressupostos per a una ciutat, és es que han fet uns pressupostos per a començar una campanya electoral de cara a les eleccions de l'any 2023. Si ha hagut voluntat de consensuar, si ha hagut voluntat per part del govern, de voler fer uns pressupostos en què el Partit Popular se sumara sense haver fet partíceps. No se'ns fa partíceps, ens entenem dels, dels pressupostos per videopressupostos que l'alcalde va fent setmana tras setmana per donar-se publicitat i eh, comptant que n'hi ha en cada departament, però no se'ns porta a l'oposició i tampoc se li expressa a la ciutadania. D'on quedó això de la participació ciutadana i la transparència que ja no se porten els pressupostos al Consell de Participació Ciutadana. Per tant, repetir, són uns malos pressupostos per als ciutadans i per a la ciutat de Gandia, uns excel·lents pressupostos per al Partit Socialista. I vaig a posar eh, uns eh, exemples. El primer, que augmenta un 90% la despesa en comunicació hem passat de tindre un pressupost en comunicació per a promoció i, i, comunicació del, del govern de les activitats que, que fan a tenir una filial de produccions en cada una de les àrees augmentant un 90% aquesta despesa en comunicació. Si veiem eh, eh, les xarxes socials de, de, de l'Ajuntament crec que no hi ha foto, vídeo i promoció en la que no hi ha l'alcalde i els regidors donant-se autobombo. I això és una de les partides que nosaltres volíem eh, eliminar, perquè com dic, ha començat ja en estos pressupostos la campanya electoral per a les eleccions de l'any eh, 2023. D'una altra banda, també eh, nosaltres el que no en teníem és desmesurada despesa en capítol 1. El capítol 1 és capítol per a nòmines, per a personal. Estem parlant de 30 milions d'euros, Des o sigui, 90 milions d'euros directament a capítol 1 van 30 milions d'euros, però després tenien moltíssims milions més que van de forma indirecta a través de treballs d'altres empreses, de programes d'execució temporal... És, de, és a dir, que més d'un 40% va a pagar-se nòmines personal de, eh, de l'Ajuntament, de treballs de persones que a vegades ni desconeguem, eh, desconeguem que no sabem quina tasca fan. Vostè s'imagina el que tingui una empresa, el que sigui autònom, que un 40% del pressupost anual de, de la seva empresa o del que vostè eh, eh, gasta en la seva activitat econòmica anara destinada a eh, pagar nòmines i persones. Això és una barbaritat insostenible. Pues això és el que fa que està acostumbrat el Partit Socialista i sobretot que ha augmentat descaradament en aquests eh, últims eh, anys. Una altra eh, qüestió que estàvem comentant, el tema del deute. És veritat que en la legislatura passada se va abonar i se va pagar eh, molt de deute que, que n'hi havia però no existeix una maquineta que això té molt a costum, de, sobretot el socialisme, de, de, de pensar que hi ha una maquineta que està generant diners, està generant diners i va pagar-se deute. No, això s'ha pagat augmentant els impostos a Ciutadans de Gandia. Se va augmentar un 25% de l'IBI i molts impostos més. Eixa quantitat que tu augmentes a Ciutadans de Gandia via impostos, tens més diners i va anar destinada a la recaudació i a pagar aquest eh, deute, especialment en la legislatura passada. Què ha passat en aquesta legislatura? Que això s'ha paralitzat, s'ha aturat, sí, va destinar-se a algo, però ni en comparació amb el que se destinava la legislatura passada. Per què? Perquè tornem al principi de, de tot. Han començat una campanya electoral de forma institucional en la qual s'està pagant a través de eh, l'Ajuntament de Gandia a base de promocions, de vídeos i de, i de fotos. Això perquè fa a la despesa i no compartís totalment. Eh, en aquest pressupost n'hi ha molta menys despesa que l'any passat i que pressupostos anteriors, tant per educació, del pressupost municipal, com per assistència eh, social. Estem en una situació que per la Covid moltes persones s'han quedat en l'atur, que estan passant tomanalment. Qualsevol persona que passe cada dia per el menjador social veurà que les escoles que, que n'hi han no són escasses. I, i no us ho nosaltres, ho diuen les institucions com Càritas, Creu Roigó o el menjador social, que cada vegada han d'assistir a més gent. Doncs aquesta assistència social que donava l'Ajuntament de Gandegà també s'ha reduït en aquest pressupost. Per tant, insistisc. no són uns bons pressupostos per a la ciutat de Gandia i per a les ciutadans de Gandia, però sí que són uns excel·lents pressupostos per a Autobombo i Boato per al Partit Socialista amb el beneplàcit de compromís. Segons el Partit Popular no, no estàvem d'acord en aquests, amb aquests si pressupostos. Si no estàvem d'acord en aquests pressupostos, el 99% de les, de les partides les han mantingut. Això les volíem modificar un 1% de, del pressupost, perquè les esmenes eren de 950.000 950, .000, 950 .000 euros en un pressupost de 90, de 90 milions d'euros. O sigui que en principi sí que pareix que estiguin d'acord. A més, números eh, no se discuteixen, simplement se comproven perquè podem discutir sobre els números, però és es que si el no 950.000 sé euros és el 1% de 90 milions d'euros. Nosaltres vam intentar fer una Vicente, esmena estic... a, la, a la totalitat i no, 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 es... no se'ns va deixar. Però Vicent, per part de la ah, ara de seguida ho explicarem. Estic jo en, en el meu torn de paraula, per favor. Eh, L'esmena a la totalitat la podeu fer de dist no digues que no. La podeu ara, ara fer ara de distintes que... maneres. Si voleu, si tan malament estan en els pressupostos, haver fet més esmenes. No falta que sigui una esmena a la, a la totalitat. En comptes de eh, soles incidir en el, en el 1%, haver-ho pogut incidir en el 5, en el 10 o en el 15%. No falta que sigui una esmena a la totalitat. Per tant, el que estàs dient no és correcte. Va, després, eh, campanya electoral. Home, campanya electoral... Tu creus que nosaltres ara ja estem pensant en la el campanya electoral? Nosaltres el que estem fent pressupostos i com el moviment se demuestra andant que han demostrat que per a aquesta ciutat l'entreta de la quebra que tenia en l'any 2015. Recordo, Vicent, que en l'informe de l'IREF la, la situació de l'any 2015 la situació, estava, la situació la qualificava de crítica. En l'any 2018 va passar a riesgo molt alto i en aquest moment estem en riesgo alto. Per tant, alguna cosa haurem millorat i alguna cosa haurem tingut que veure alguns vosaltros. El pacient ja està en planta, no? Està en planta i <laughs> possiblement ja deixar-lo sense goteros espera que es comenci a pegar voltetes per tot el l'hospital. En quant a partides de comunicació, anem a veure. Eh, mira, tenen que passar sis legislatures, sis, Per a gastar vosaltros, lo que va gastar va gastar en una. I no és mal de muchos o tu i más o mal de muchos eh eh remedio de tontos, no. És aixòina. O sigui, vosaltres vau gastar en un any, en una legislatura, 7 milions, 7 milions d'euros, eh? 7 milions d'euros. Nosaltres a l'any estem gastant molts 300.000. 300.000. Si n'hi ha hagut un increment, doncs no te diria jo que n'hi ha hagut un increment, perquè antes estava concentrat en una partida i ara està distribuït per a, simplement per temes operatius i que al final totes les partides que se tinguin que gastar, que assumisca cada regidor Eh, le, eh, diguem, la seva quantitat, per a que no n'hi hagi abusos per part de regidors. Mira si el plantejament és distint, quan tu dius una producció individualitzada. Després, el capítol 1, és un 33%. El capítol 1. És, normalment els, els ajuntaments estan al voltant d'un 40% de la seva plantilla. Al voltant d'un 40%, perquè te recorde que els ajuntaments tenen una cosa que es diu policia local, que en aquest cas de Gandia són quasi 150 agents. O sigui, jo no crec que n hi hagi ninguna empresa, quan tu fes la reflexió, algun empresari i tal, no sé què, no, ningú té 150, eh, o sigui, un, un percentatge de seus treballadors de la policia local. I després, el deute té més impostos, home, sí, clar, Vam, i no sé per què segueu repetint que és un 25% de l'IBI, quan va ser un 24%, però bueno, ja sabreu, vos, ja, ja sabreu vosaltres. A banda d'això, van reduir un 2,1% l'IBI en la legislatura passada, i en aquesta legislatura, antes que s'acabe, jo crec que tornarem perquè el Ministeri està per la llavor, i només ens dona autorització el Ministeri, baixarem els impostos. El deute, el, els, els impostos que dius, home, alguna cosa tindríeu que veure vosaltres en el, el, que van tindre que pujar impostos per el pufo de 140 milions en 4 anys que vau deixar, algo tindreu que veure vosaltres, no? I, af, I, i, de la mateixa manera que vosaltres vau rebre una mala herència i vau tindre que pujar els impostos un 21%, nosaltres vam haver que pujar per la vostra gestió un 24%. Però en una xicota de diferència, nosaltres hem reduït el deute. Vosaltres, a pesar d'incrementar els impostos, vau tornar a pujar el deute. En 140 milions, estem parlant de quasi 100.000 euros al dia. Eh? 100.000 euros al dia que només el sabia una persona, sabia, un candidat sabia que tenia 100.000 euros més al coll de, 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 de deute. Per tant, home, siguem una miqueta, miqueta seriosos i parlem de les coses com és. I per últim, serveis socials. Serveis socials no ha reduït la seva quantitat. Serveis socials ha impulsat la seva potència de gestió perquè en el programa Marc, se'n passen 30 persones d'assistència social que venen i algunes d'elles que estaven en el capítol 2 s'han passat a capítol 1 i s'ha rebaixat per això. No, no confundim les coses. Així no estem deixant a ningú a banda, eh? que hem ficat 15 milions d'euros en els mals temps per a poder assistir a les persones i al teixit productiu d'aquesta ciutat que vosaltres ho reclamàveu i, i, que en tot el dret del món i vosaltres també reclamàvem i ho hem executat. Per tant, sí, ja, siguem una miqueta rigorosos quan parlem de les coses, Vicent. Una de les qüestions que sempre està reclamant últimament el Partit Popular és si s'ha compromès d'alguna manera que va tindre el Partit Socialista de reducció dels impostos. En aquests moments, en plena pandèmia, la situació és complicada, però hi ha ja marxa en aquests moments, Salvador, per fer una, encara que sigui una mínima reducció d'aixa pressió fiscal? Entenem que sí. Entenem que si sí, de veritat, eh, Vicent, no, no, és, no és electoralisme ni res, però perquè nosaltres puguem fer una rebaixa, de la mateixa manera que ens va autoritzar l'altra vegada en la, lleis, en la legislatura passada, que vam fer una xucoteta rebaixa d'impostos, si en aquests moments el Ministeri ens diu avant, anirem avant i tenim marge financer. Tenim marge financer per fer-ho, però estem en un pla d'ajust, necessitem l'autorització del Ministeri. No nosaltres ens els un dia i dic, va, vaig a baixar impostos. No? Necessitem fer uns passos per a que el Ministeri ens diga sí que podeu baixar-los i anem a fer-ho antes de que s'acabi la legislatura. Entenc que crec que sí que ens deixaran, però bueno, al final l'última paraula la té el Ministeri. M'agradaria també centrar-me, Josep, el respecte a les subvencions que estava comentant abans, eh, es presenten a aquestes Next Generation, precisament, en una, una quantitat important per a la nostra ciutat. Eh, mm. es podem mal acostumar no?, a tindre subvencions eh, d'equis diners, de molts diners, perquè estan rebent molts diners de l'Ajuntament de, de Gandia, que en properes legislatures no serà així, evidentment. Bé, ja veurem, perquè, perquè el, que govern, vingue, no? el govern dels Sèrbis, això és una conseqüència una, de, de, del govern dels Serpis i del treball incansable i eficient dels, dels tècnics de l'Ajuntament seguint les directrius polítiques del, del govern per, per aconseguir el màxim de, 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 d'eixes de, ajudes i subvencions per al bé del ciutadà i, per a, i perquè tenim clar eixa, ciutat que volem construir entre totes i tots, eixa ciutat amable, eixa ciutat sostenible, i saludable. Eh en aquest sentit una de les esmenes que eh, rec recordar del PP era llevar, no, una partida de de les necs de, del treball, no? de l'oficina de les Next Generation i de les... treball a altres ells, empreses. Segons ells, i perdona aquest detall, Pep, mm. perquè hi a dedicar-lo a contradictors varios, que en ningú moment s'ha dit això, mm. però sí que eren per assistències externes que una de les... Ah, ara, ara quan me toca a mi, ho explico. tot. Mira, perquè... pues, pues Vicent, una, de, les, e... una de les assistències externes mos ha permès multiplicar per cent la despesa, els ingressos que anem a tindre, multiplicar-la per cent de 15.000 euros a 1.400.000 Clar. euros. Claro. Ara, ara, bueno, ten eh, tenia del tot de paraula. Efectivament, avui mateixa, avui mateixa s'han presentat ixa, ixa primera, la primera, la primera de les moltes que anem a, que anem a rebre no? d'ajudes del Next Generation, ja hem presentat aquest ixe 1.400.000 euros de les ajudes a, al comerç. En un contratito vario, eh? En un, ovari, un Eh? O sigui que és espectacular el que s'està fent. Eh? perquè si, hi ha un treball, hi ha un treball darrere, un treball darrere que no és, que no és gens electoralista. No és gens electoralista, perquè, per exemple, dins d'aquest es subvenciona gran part del, del pont. Del cost del pont. El cost del pont nou d'Alacant. Que, que bé, que ha causat problemes a la ciutadania. Si, si anarem només, no, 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 no fem res i, no i, res. I, i, anem, no, no, no. Tenim clara que, que hem de, estem així per treballar per la nostra ciutat, no només per aquesta legislatura ni per la que ve, sinó per les que vindran. Perquè som de Gandia dia i volem fer el millor possible. I per això estem actuant com estem actuant, intentant rebre en aquestes condicions econòmiques del Pla de que, que ens coarten no? l'expansió, però sí rebent tota, tota aquesta sèrie d'ajudes que ara en, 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 les ajudes Next Generation s'incrementaran encara molt més, però que ja veníem rebent els arros que he dit adés el pla de sostenibilitat turística i tota la delegació de competències que l'administració autonòmica està confiant en l'Ajuntament de Gandia per, per, amb el pla de Ficant, amb el Palau de Justícia, amb l'espai sociosanitari. Això, eh, jo comprenc que el PP, comprenc, entre cometes, comprenc que el PP, doncs pues, haig de dir que no als pressupostos perquè això sí que és electoralisme. Això sí que és electoralisme, però la ciutat està veient, el ciutadà està veient com està canviant la ciutat per a bé i el que canviarà. Els empresaris tenim també, i s'ha aconseguit gràcies a l'esforç de tots, eh? els agents econòmics, els empresaris, les administracions autonòmiques, i la subestació elèctrica de Sant Joió que donarà un impuls decidit a, a, a la industrialització també en, en sector industrial, al sector empresarial, en un, en un espai importantíssim per al desenvolupament econòmic de la ciutat i que també servirà evidentment per al desenvolupament econòmic de tota la comarca. I evidentment es, es confia en l'Ajuntament de Gandia perquè s'està fent bé I, i pensant sempre en les persones i en, i en el teixit comercial i productiu que dona, evidentment, genera ocupació i oportunitats. I això no és gens, gens electoralista. El PP, pues, ha de dir que no, 1%, l'1% és, és no res, com, com ha dit Salvador, ara ens explicarà Vicent en què consisteix el cent, però eh, si llevarem objectivament, si llevarem tota la, la qüestió eh, de, de partits i no sé què, bé, s'estan anant tots en una direcció, pense que jo crec que hi ha un consens social a la ciutat que s'estan fent les coses bé, que s'està actuant després d'aquests mesos i en aquests mesos s'ha actuat de manera ràpida i eficaç, com poques ciutats les ajudes han arribat així de, de, per resistir molt més pront que en la resta de ciutats i això ha sigut per una feina que s'ha fet des de l'Ajuntament. Per què? Perquè sabíem que estàvem en una situació d'emergència i per tant la rapidesa en l'actuació era importantíssima. Jo crec que aquest consens social sí que existís a la ciutat, a banda dels, dels, del que toc toca dir per part de, de l'oposició i, i en aquesta en aquesta línia estem, en una línia també d'acabar el que quedava pendent de tants anys. Pai de les Folles, urbanització eh, urbanització Montessol que també està en aquest pressupost, l'urbanització de Marenys que ja està que ja està començant i aquest desbloqueig important que ja ha dit a des del polígon Sant Joiob que es marcarà un avanç i després per a la nostra ciutat. Vicent espera pacientment, va explicar dono, exactament i ser se 1% el que feia menció eh, Salvador, eh, esmenes, eh, Vicent. Sí, jo ho expliqué molt, molt, ràpidament. Així se convoca una comissió d'Hisenda un dixous per a el proper eh, dilluns on s'ha abocat tot un pressupost que el govern porta treballant durant mesos i que l'oposició tenim escassament dos dies per a treballar-la. Dita això, nosaltres plantegem una esmena a la totalitat i des de la Secretaria General de l'Ajuntament es diu que això no és possible, que legalment no és possible i no es pot presentar una eh, esmena a la totalitat. Per això jo me referís que la frase són uns roïns pressupostos per als ciutadans, excel·lents pressupostos per al Partit eh, Socialista, perquè si fos per, per nosaltres haguérem esmenat tot el pressupost. Amb la poca premura de temps que, que tenim, evident, quines partides especialment eh, llevem? aquelles que fan referència a tot el boato eh, de vídeos d'autopromoció i d'autobombo del govern. Quan parlem de eh, que han llevat certes partits, com feien referència als Next Generation, que recordo que la partida eren de 115.000 euros, és perquè nosaltres, davant una pregunta a la comissió, el seu company, no és que ho estiguem diguem nosaltres, que el seu company, Vicent Mascarell, es diu que eixa partides per a contraditors varios. D'ahir la nostra frase que fora per a contraditors varios. El problema que hi ha en Next Generation, que és una molt bona oportunitat per a qualsevol administració local, Es que no pase lo que va a pasar en el plan de Zapatero. Que se convertisca en toda una reforma de Boreres de Les ciudades, pero no siga productivo para la ciudad. Y se tiren millones y millones de euros eh, que no sirviesen para, para RES. Ese es el problema: que no hay un control sobre a dónde y cómo van a destinarse esos fondos en este Generation. Toda inversión que venga a la ciudad de García, vinguda eh, siga. Lo que tenía que hacer es planificarla. Así yo, todas las inversiones que, que han dit, es companys vinc sentint-les des de l'any 2020 eh Arru Sant Xojob, eh pol eh eh, polígon, eh Mareis, el país de de de, de les folles, el, el país de la zona de el el centre eh eh, eh de Roís de de Corella, el Palau de Justícia, el Platifical. Tot això des de l'any 2010, que que va fentse se poquet, poquet a poquet, i nosaltres no hem estat en contra, però tots els anys les inversions són les mateixes. No s'han modificat des de de i vi, vivim del, del recuerdo. I tan sols un, un exemple per la referència que el que viu del passat és eh, Salva Gregori, que al final sempre tendeix a compassar a comparar allò que ha passat fa sis anys o d'un govern de fa sis anys. Jo li recordo, ¿Cómo va a comparar 40 años de socialismo claro en esta ciudad? En 40 años de socialismo en, en esta comparezco. ciudad en 4 años del, del Partido Popular. Es que eso, en, en el caso de, de las personas, no, Wanderer Bosoport, repetido y toda la culpa es del PP, sale Selifa la boca menudeta cuando habla de. Sí, de antes también había algo, pero 40 años, 40 años de socialismo en la ciudad de, de Gandía. amb l'ajuda del nacionalisme, que no es queden, <coughs> no es queden eh, darrere, que sempre peguen eh, darrere, oh, darrere la, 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 boata <laughs> i, va, i van darrere, front no a quatre ja... anys de la, del Partit Popular. <laughs> I una altra cosa del que no hem, hem parlat també és de com va a finançar-se els pressupostos, perquè els pressupostos tenen una despesa, que és la que hem parlat, però no hem parlat dels, dels ingressos. Què passa amb els ingressos? Què, què és el que eh, estipula el govern per a poder recaudar més? Una és increment de les, de les multes, de les denúncies, així que preparen els, veïns de Gandia perquè... Però això el, està reflexat. Això està pressupost. reflexat en la quantia... Home, si tu tens de l'any passat 700.000 euros o 900.000 euros, no recordo la xifra exacta, de recaudació de multes i ara l'augmentes a 1.300.000, d'algun lloc han de deixar, has de imposar més multes. No és perquè la policia eh, avui, és que algú li, li, ordenarà a la policia que posi més, més multes. Això està reflectit en els pressupostos. Per tant, via multa se va incrementar. Preparen els senyors eh, ciutadans perquè aniran a, a destall petició de, del govern. I l'altra és les transferències que ens fan de l'Estat. Va haver una major transferència dels tribus de l'Estat, això la ciutadania sap que és que va en base a l'aportació que fa també cada ciutadà o cada municipi en relació als seus eh, habitants, i això té una conseqüència, i és que, novament, el socialisme, en aquest cas d'Espanya, Pedro Sánchez, ha augmentat tots els impostos habidos i, i por haver. Des de l'1 de gener crec que no n'hi ha més impostos eh, per augmentar. Què fa? Que va ser a tocar-li la butxaca als ciutadans de Gandia que van a pagar més, evidentment l'Estat va recaudar més i va transferir més a l'Ajuntament de Gandia. Això són les principals bases de finançació d'aquest pressupost. Sí, venen ajudes i venen eh, subvencions de, de la Generalitat, venen arros i venen eh, més ajudes puntuals per la situació eh, pandèmica. Però la majoria és sobretot la que va afectada a la butxaca dels ciutadans. I al final, el socialisme, siga en Espanya, siga en la comunitat valenciana o siga en Gandia, és el mateix, ruïna i part. Suposo que moltes de les qüestions, Salvador, voldrà, voldrà comentar. Sobretot, eh, i em sento també ahir, perquè ha molt l'atenció i s'ha pujada del nombre de, de multes, la, la, la imposició de més eh, multes a, a, la ciutadania de Gandia. Eh, Salvador. No, anem a veure, no n'hi ha que confondre la gent. En primer lloc, vosaltres teniu en el pressupost previst, quan feu els pressupostos, dos... Vivim del passat. Home, si tu... dels pressupostos del 2022. Home, del 2022. Home, però, però la situació d'enguany no és qüestió d'una generació espontània. Eh? Les coses no passen per generació espontània, les coses passen perquè tenen una evolució durant el temps. I la situació... I, és I les, i, la, situació... Des 40 anys de socialisme... No. De, I, I la situació actual, La situación actual es como consecuencia de una herencia. De es una herencia del PP. Claro. De un, anem a Bore, si tú tenías 350 millones de euros en el año 2015 y 140... eren vostres, és el 40% del pressupost en 4 anys, eh? Ah, doncs això, eh, però, eh i, I els números, és, és, i els números, els números perdona, de vi, per, perdona, Vicent, de, perdona, de, perdona, 40 perdona, de, perdona, Vicent, no, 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 no ahí està, ahí està, i, i, i si algú vol, que pot ser que encara estigui penjat en, el, en, el, en la web de l'Ajuntament, l'auditoria que va fer en el seu moment el Departament d'Intervenció okay, Municipal, que i en eixa auditoria, deixa'm parlar Vicent, per favor, en aquesta auditoria marca directament que n'hi havia 140 milions entre factures per pagar, entre deutes bancaris que no s'havien complit, entre, eh, per exemple, els 10 deu milions d'euros del rescat de la, de la, del pàrquing del Prado que s'havia rescatat però que tampoc s'havia pagat, entre els 22 milions d'euros que, que havien fet del segon comptador a cero, que era exclusivament d'ells. En total són vora 140 milions d'euros. I l'augment de denúncies de pressupost. 140 milions. Per lo tant, si tu m'estàs remitint als últims 40 anys jo no puc remitir-me als últims 6 anys des no, de la vostra xona i, ja, no, això. i, i estic... no, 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 vivim, vivim d'això no Vicent vivim d'això no, perdona si tu has sigut culpable el teu partit ha sigut culpable del 40%, el 40% en sols 4 anys, doncs pues imagina't, menys mal, no mal que no vau estar 40 anys, menys mal. En segon lloc, té una facilitat pasmosa el Partit Popular per a canviar la interpretació de les paraules. Vostè no... Perdona, estic parlant de tu i jo crec que tampoc passa res. Tu no, tu, no pots, tu no estaves en la comissió d'agenda. I les paraules exactes que, li va, que va dir el senyor Mascarell era que era per a fer assistències externes. I això ho ha convertit en, en, en este, com es diu, en... varios. No, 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 varios. No és el mateix. De fet, l'assistència externa per a tot el tema este de la subvenció que mos han injectat un milió 400.000 euros ens va costar un contramenor que eren 15.000 euros. Multiplica per cent el rendiment. Tenim 30 en, entre, milions d'euros en, el personal entre, i necessitem assistència externa. 30 milions d'euros en capítol 1 i necessitem Have. assistència no. no. externa. Saps, perfecta, saps perfectament que els 30 milions d'euros han sigut entre altres coses perquè n'hi ha hagut diversos anys, n'hi ha hagut un 2% d'increment, perdó, un 2,5% d'increment i un 2%, que això ho va fer el govern de Mariano Rajoy, encara, encara, després va haver un 0,9% i en ha sigut un 2%. Hem assumit a tot el personal d'IPG, tot el que quedava, no tot el que se'n va anar al carrer, que eren vostres, que van ser 150 persones. Hem assumit, hem assumit, hem assumit el personal de les escoletes i hem assumit un milió d'euros financiat per la Generalitat, que estan en els ingressos i també estan en el capítol de tot el tema del programa Marc. Per tant, l'increment real en guany ha sigut del 2,3% en comptes d'un 8%. Tinc en compte el que estem parlant. Per últim, doncs, eh, eh, pues, home, Pues mira, ahora, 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 ahora ya me recuerdo. Me había apuntado y como lo no puedo escribir URB. No me recuerdo. El tema de la Pero... policía local, el... esa imposición de multas. Ah, sí, el tema el de la policía local, ¿eh, Maure? Mm, Vicente, una cosa es que la cantidad de multas que se imponen y una otra cosa es la eficiencia recaudatoria que tenía. Si tú fiques multes multes y no recaptes. és com si no feres absolutament res. A lo estàs ficant menys multes que antes, però sí que s'està recaptant, perquè ahir n'hi ha unes persones, i ahir n'hi ha una persona com és com un vostre company vostre de, de partit i tal, allí en, en multes, i està dient que ara n'hi ha una, una eficiència recaudatòria, pa, també per part de la Diputació, molt bona. No? Antes s'hi ficaven multes, moltes multes, no sé si desapareixien, si les llevaven o no el que passava. I per una altra banda, vosaltres en el pressupost portàveu dos milions i mig de multes, eh? en vostres pressupostos. I això no mirar mira darrere, però si tu m'estàs dient el que estic fent ara, diu, i vosaltres què ho feu? Però la, la diferència, a més, tenen en compte que nosaltres actuem en criteri de caixa. No, no fiquem lo previst, sinó lo que realment s'ha recaudat. I lo que s'ha recaudat, si n'hi ha una, una no, no significa que te repetís, que no n'hi hagi més multes que s'estiguen ficant més multes, sinó que n'hi ha una eficiència recaudatòria més alta, perquè més multes no s'estan ficant. Tu Mirem més fets i els fets són que amb el govern del Serpis Gandia no para, Gandia funciona, Gandia està en marxa. Eh, el electoralisme, el, la, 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 la polèmica, vull dir, no pot disfressar i ni amagar el que està veient tota la ciutadania. Ho està comprovant dia a dia. I en unes condicions més difícils que mai s'està aconseguint. I a més a més amortitzant deute i amb una flexibilitat, que demostren aquesta capacitat d'atendre les necessitats eh, extraordinàries causades per la pandèmia, que demostra l'agilitat i l'eficàcia d'aquest govern. Per tant, satisfets i satisfets, senyalant un poc també la contradicció del PP, que diu que el compromís més gran dia unida pegar la cabotà i després diu després de mesos treballant el govern, home, si, si fos així no calia treballar en octubre eh, ens, passaria, ens passaria el pressupost diu, és el que Salvador ha, és el que ha. i diria, mira, ja és que ha. ja està, diu, ai, vale, gràcies gràcies per gràcies per deixar-nos estar al govern. Home, no, això és un govern plural, és un govern sòlid, és un govern on la participació de Compromís Gandia Unida, com s'està demostrant en molts temes, és decisiva i on en el 99% del, dels assumptes estem d'acord perquè hi ha un programa signat i perquè tenim com a prioritat les persones. I després hi ha un 1% que, mira, l'1% del del PP, un 1% en què no estem d'acord, per què? perquè no som el mateix grup polític Però i això és la consistència a i a nosaltres que li vam proposar home. que ens aprovara per aprovar els pressupostos home, va clar, no, perquè a nosaltres la li a... ens ha donat la representació de la ciutadania d'un govern el més majoritari de la història de la ciutat amb 15 regidors, i clar, i això també té alguna cosa bona, però no negarà que moltes propostes que s'han fet en els, en els moments difícils del PP també s'han incorporat a aquestes ajudes extraordinàries. Vull dir que jo el que sí que voldria que quedara clar així és que uh, el soroll no ens ha d'amagar aquest consens que sí que existeix i el Partit Popular en aquest sentit també també ha col·laborat eh, per, a, per aconseguir-ho. Eh, eixeir, més reforçats d'aquesta crisi ocasionada per la pandèmia i, i els resultats salten a la vista i salten a la vista i, i no pensant en les eleccions. Si pensant en les eleccions, moltes de les accions que faríem d'ací sí a les eleccions no les faríem per si algú causa problema, per, però és que estem pensant en la ciutat i estem pensant en el futur de la nostra ciutat i no podem quedar-nos parats. I, i, i pensar en clau electoral. No ho podem fer, perquè tenim eixa responsabilitat. I el govern del Serpis eh, ho està demostrant i la ciutadania, eh, objectivament, eh, ho està veient. Tenim un minut de final? Eh, no, perquè estem ja pràcticament fora de temps. Ja el torn per a concloure el Partit Popular. Sí que deixaré en format titular sí. a cada un 30 segones, però eh ràpidament. Jo també va ser molt ràpid. Pensar, també en la ciutat a vegades és saber organitzar o dir pel caos circulatori que s'ha produït en aquestes últimes setmanes. Això també és responsabilitat de, del govern. No posar totes les obres en en funcionament, això també és eh, governar a, a la ciutat. I jo vaig a insistir, al final parlava a l'Andete. Els fets donen la raó, el ciutadà també valorarà si en la seva butxaca eh, li han pujat el impostos i està pagant més per rebre menys de lo de fa eh, eh uns anys, i vivim del, del, del futur i, de, i del present, al final els pressupostos són els del 2022 i a partir d'ahir anem a, o ser el que se pretén, és fomentar eh, una millor ciutat de cara a, a, al futur i això és el que també des del Partit Popular volem fer en les nostres aportacions. En les poquetes que es deixen, en base a la poqueta informació eh, que, que ens donen i per supòs fiscalitzant al govern, que crec que és la nostra eh, tasca, que no és poca. Ràpidament, Salvador, en format Mira, titular. Per favor. Eh, jo que vaig ser el responsable del programa electoral del PSP-PSOE, vam, pres, eh, vam proposar eh, un districte digital que serà pronta una realitat ahí en l'edifici de Correus, un eh, clúster sociosanitari en Roig de Corella per a impulsar l'economia d'aquesta ciutat i deslligar-la de sectors tradicionals sí, per, Perdó, oh, Sancho okay. Llop. Que, que no ha dit Sancho Llop? No. Que on havia dit? Ruiz de Corilla. No, perdó, perdó. Un, distrit, un, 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 cluster, sociosanitari. un cluster sociosanitari en, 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 Sancho, en Sancho Llop. Llop, que a més era, jo crec que és un, un, un jaciment de treball i d'oportunitats molt important, i un pavelló esportiu que també està en marxa. Per tant, jo crec que hem apostat per el futur, hem apostat per el futur, hem assumit el passat i estem apostant en el futur i en estos, en estos pressupostos i en tots els anteriors, que són els set pressupostos legals que hem tingut, jo crec que aquesta ciutat ha millorat molt. Titular. Un nou pressupost del govern dels Serpis de les, per a la ciutat de Gandia pensant en les persones i pensant en la generació d'oportunitats per al, enriquir el nostre teixit comercial i productiu. Titular, Vicent en les tres premisses que dona Salvador Gregori, que és el coordinador de la part econòmica del PSPB, no queda més que a començar ja la campanya electoral, que acaba de fer tres anuncis electorals, d'ahir que els pressupostos estan fets per a una campanya electoral. Vicent, Josep, Salvador, agraït Molt una gràcies. vegada més que hagi estat així. Esperem que també tots vosaltres hagin disfrutat d'aquest debat i segur que anem a tindre més qüestions que, que abordar en futurs debats així, una vegada més en l'anàlisi, després de recuperar eh, i ser parèntesis del de Nadal per al programa de, de l'anàlisi. Gràcies i fins a la setmana que ve.